Dels 23 punts i les 5 propostes de resolució que arriben en aquest ple avançat de desembre, 3 dels dictàmens fan referència als nous preus que s'aplicaran a partir de l'1 de gener als serveis públics com el transport. L'empresa dels autobusos públics, TMS, mantindrà el preu d'aquest any en la majoria de títols de transport. La principal novetat és que la T blanca, la targeta per a discapacitats, pensionistes i jubilats, s'hi apuja el límit de la renda per al qual s'és beneficiari, la qual cosa permetrà que més persones en puguin gaudir. Les persones amb ingressos no superiors als 8.800 euros pagaran 5 euros per la targeta anual d'ús il·limitat. Les persones amb rendes superiors als 11.500 euros pagaran 10 euros i 20 euros anuals per a aquelles rendes que superin els 14.000 euros. El que volem aprovar és mantenir les tarifes pròpies, el preu que tenien ja aquests anys anteriors, des de del 22, però fa molts anys ja que tenim els mateixos preus, aprovar condicions de la T blanca. Pel que fa als aparcaments soterrats, els gestionats per Egarbia mantindran el 2023 les mateixes tarifes que aquest any. Els aparcaments a la plaça Vella, la plaça del Doctor Robert i la plaça del Progrés, gestionats per SATSA, apujaran els preus en un 8,9% pels cotxes en rotació i un 4% pels abonats. L'aparcament del Vapor Ventalló apujarà un 1,96% pels cotxes en rotació, un 3,45% pels abonats a mitja jornada i un increment de l'1,64% pels abonats les 24 hores. Finalment, els taxis proposen un increment del 5,51% de mitjana en els preus dels seus serveis. D'altra banda, en el ple d'aquest divendres hi arriben 3 propostes de participació ciutadana que fan referència a l'assistència als discapacitats, al respecte per al col·lectiu ciclista a la via pública i pel que fa als espais de lliure circulació de gossos. Alegrar-nos de que entrin aquestes propostes ciutadanes, que la ciutadania tingui ganes d'intervenir al ple municipal i d'utilitzar-lo doncs, com un espai més per expressar les seves opinions i les seves demandes. Finalment, el ple aprovarà el Pla Local de Joventut centrat en l'emancipació, l'empoderament i la cohesió social. Un gran pacte per l'emancipació dels joves arribarà a principis d'any dins de les 72 actuacions previstes destinades al jovent d'entre 16 i 35 anys.